Bones, en aquest vídeo anem a veure com mitjançant el llenguatge Java podem proporcionar informació, entrada de dades, en el nostre programa. En aquest cas, nosaltres un programa normalment el que fa és processar informació, vale? Pues, com podem introduir informació. Una manera, de qualque manera, sense que intervengui l'usuari, és mitjançant els arguments associats en el mètode main. D'acord? Veure un poquet més, vale. El mètode main, de qualque manera, se li pot passar un array de strings. Vale, anem a veure, ja sabem què són els arrays de strings, pues, que són cadenes de caràcters, i anem a veure un poquet més. Vale. El mètode main, de qualque manera, és el punt d'entrada d'un programa Java. Per tant, és el que s'executa donada d'una classe Java. Si executam aquella classe Java, el que s'executa són les instruccions que se troben en el mètode main. I podem passar informació mitjançant els paràmetres. D'acord? Paràmetres, i per tant seria informació d'entrada. Els paràmetres queden emmagatzemats dins un array, concretament en nom args, de tipus string, el que he dit abans, un cadena de caràcters. Aquests paràmetres es passen mitjançant la línia de comandes quan executem el programa Java. D'acord? Per tant, com s'especificaria aquí? Java, el intèrpret de Java, exemplement seria la classe que executam i concretament l'argument que li passam, en aquest cas s'anomena és argument 1. D'acord? S'executa la classe exemplement i li passam com a argument, argument 1. Se li poden passar tots els necessaris. Aquests van separats per un espai. Per tant, si tenim la necessitat de passar més arguments, simplement van separats per espais, per un espai, en blanc. Un array és una instància d'una classe i té una propietat que ens determina la dimensió d'aquest. D'acord? Java és un llenguatge orientat a objecte, per tant, tots són classes. Vale? Per tant, que ho tinguem un poc present. Vale? Per tant, existeix la propietat .length, donat un array, args.length, mos determina la dimensió d'aquest array. Per tant, en aquest cas, si jo volgués executar la classe exemple main, això és intèrpret, i aquí, com podeu veure, se li passen dos arguments, 5 i 7. D'acord? Vale. Això seria, podria ser un codi associat en aquest exemple main. I què fa aquest codi? Simplement, bueno, analitza si la longitud de l'array és major o igual que 2, fem aquestes instruccions. Si no, mos diu, sisplau, introduïs aquí dos nombres com a arguments. D'acord? Vale. En el cas que sigui major o igual que 2, què fa? Bueno, el que fa que és, primer de tot, convertir l'element 0, que és un string, i passar-lo a un número. I concretament en el tipus byte. Anem a suposar que fos un número de petit. D'acord? Vale. Aquí igual, en l'argument 1. D'acord? I llavors què fem? Simplement fem l'operació suma. Aquí fem un càsting. I l'emmagatzemant dins suma, llavors mostra el resultat. Això bàsicament seria el que faria aquest programa. Vale, anem a veure ara amb un exemple mitjançant IntelliJ com, de qualque manera, podem passar aquests arguments en el programa. Està clar que des de la línia de comandaments seria executant l'intèrpret, la classe i els arguments. Vale, anem a veure com ho gestiona IntelliJ. Vale, en aquest cas, me'n vaig a IntelliJ, aquí tenc el programa en si, vale? Ok, un segonet, vaig a fer una cosa, si jo ara... Vale, ok, vale. Si jo ara executar aquest main que he copiat de la presentació, li don run, i què passarà aquí? Vale, simplement que diu, sisplau, introduïs aquí dos nombres com a arguments. Per què? Perquè no li he indicat cap argument. Com ho podem fer amb IntelliJ? Doncs pues, bon, anem aquí, botó dret, modifi rank configuration, i on van els arguments? Aquí, 4, 47, per exemple, i 7. D'acord? Això serien dos arguments que quan executem la classe, se posarà en marxa el mètode main, i l'executarà amb aquests dos arguments. D'acord? Ok. Vale, ara he modificat la configuració, i ara si ho volgués executar, si vol fixar, vaig aquí, l'execut, run, i què passarà aquí? Vale, pues, què ha fet? Vale. Com que
El número de documents és major o igual que 2, concretament és 2, que fa? Fa la conversió, fa la suma i llavors mostra el resultat. La suma és 54. Per tant, la suma de 47 més 7 són 54. D'acord? Bueno, espero que hagueu entès això de com proporcionar dades mitjançant els arguments a una classe Java en el mètode main. Vinga, gràcies.